Vinga, Fradi, amunt! Amunt! Vinga! Amunt! Ho veieu? El tio és un petarà, home. No veieu com puja? Poc a poc. Vinga, amunt, amunt! Amunt! Quina elegància! Amunt! Vinga, Detroit! Aplaudim-lo, home, aplaudim-lo, va, que és l'últim! Aplaudim-lo! Vinga, amunt! Detroit! Amunt! Detroit! Amunt! Amunt! Vinga! 57 segons, aplaudiu aquest paio, que és capaç de guanyar el pernil! Vinga, amunt! Vinga, amunt, que aquí tens una repisa! Un flanqueio, com deia el paio, un flanqueio, vinga, amunt! Dos minuts, i estàs a més de la meitat. Estàs amb opcions. Vinga, amunt, va, aplaudim-lo una altra vegada. Vinga, Freddy! Com en fuc. Aplaudim-lo una altra vegada, acabem de fotre dalt entre tots. Vinga, ajudem-lo. Vinga, que estàs a poli, Freddy, amunt! Amunt! Vinga, tres collons, vinga! Fantàstic! 3 minuts i 20 segons. Freddy, en aquests moments estem en condicions de dir-te que ets el guanyador absolut del concurs de Grimpaires d'aquest any, perdoneu. Erradament n'hi dic un temps que no ho correcte. Freddy de Bruy, guanyador absolut del concurs de Grimpaires. Visca Matalapera! Visca el Detroit!